Hola, bona nit, benvinguts a l'espai de l'entrevista d'actualitat dels dilluns. Avui tenim amb nosaltres l'encara regidor de Cultura, el Miquel Pujades. Bona nit, gràcies per ser aquí. Bona nit. Dic encara perquè d'aquí poc seran les eleccions municipals i tu et presentes el número 15 de la llista d'Esquerra Republicana i si no hi ha una gran sorpresa és molt possible que no surtis regidor. Sí. Això és una manera de deixar la política sense fer gaire soroll? Aviam, una mica, sí, és cert, no? És deixar, diguem, la primera línia, no? Perquè realment estar a l'Ajuntament a nivell local és la primera línia, però la meva intenció no és pas de desvincular-me. La política i les coses del poble m'interessen sempre i crec que intentaré, doncs, estaré sempre intentant-ho seguir, ja sigui des de la secció local d'Esquerra Cardedeu, com també a nivell d'entitats en les quals, doncs, sempre també hi he participat i ara, doncs, fins i tot, podré reenganxar-me una mica més, no? Per tant, no deixis la política. No, això mai. Però per què deixes d'estar a la primera línia política? Bueno, mireu... Estàs cansat, o no? Sí, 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 és una miqueta allò... És una miqueta de cansament, de que han sigut en total 10 anys de regidor, dels quals 8 han sigut a govern, que és una tasca molt, bueno, molt feixuga, vull dir, és molt dura, i al final acabes també, com sempre es diu, una mica cremat, no? I jo penso que era una decisió bona i necessària que jo ara passés aquesta segona línia i una miqueta, doncs, donés pas a nova gent i jo també, a nivell personal, doncs, també una miqueta, doncs, bueno, doncs descansar una mica, no? Són 10 anys, com dius, de tasca de regidor i 8 a govern, en la majoria d'ells, doncs, a Cultura. Tu has pogut viure, doncs, l'eclosió, l'explotació del centre cultural, de diversos equipaments, del creixement també del poble, de tot plegat i en el que tu et pertoca, què és el que et sents més orgullós? Més orgullós començant pels primers anys que vaig també ser regidor d'Urbanisme, crec que, aviam, vam pilotar amb aquell govern, el de l'anterior legislatura, l'elaboració i l'aprovació, finalment, del nou PUM de Cardedeu, no? Jo també va ser, doncs, un esforç molt important i crec que, malgrat que en aquest moment el sector immobiliari constructor està completament aturat, nosaltres, quan vam fer aquell PUM, també el que volíem era una miqueta, doncs, evitar que tal com estaven les coses en aquella època, doncs, que encara s'hagués desfermat més la construcció i s'haguessin, doncs, ocupat sobretot nous terrenys que, per sort, a dia d'avui, doncs, encara estan preservats, no? I, per tant, doncs, llocs com Can Montells o Can Viader, no?, per exemple, que segueixen, doncs, ni són ni urbanitzables, no? I això d'aquell moment, doncs, va ser important, tot i que, evidentment, el poble d'aquells anys va seguir creixent molt, sobretot en el tema dels sectors urbans, on hi havia un hortet, una caseta, t'apareixien blocs de pisos, però això era difícil poder-ho evitar amb fent un PUM. I a Cultura? I a Cultura, suposo que, per un costat, penso que haver també traslladat o bypassat el tema de la biblioteca, que finalment va ser un projecte encarregat en l'anterior mandat i en aquest, doncs, que s'ha acabat, doncs, acabant l'obra i reobrint-la. I n'estem, allò, especialment, doncs, satisfets d'haver-ho pogut aconseguir. La biblioteca és una cosa molt important per Cardedeu, que realment ja les dades d'usuaris ens donen la raó de que era un equipament cabdal i crec que pot encara donar molt més de si, el que en aquest primer any ha donat. L'Esbarjo Verdi, com no, l'Esbarjo Verdi ha sigut també una cosa d'aquelles que realment ens surt satisfet. Us esperàveu l'èxit de l'Esbarjo Verdi? No tant. La veritat era una... quan estàvem pensant l'idea i de ja a punt d'engegar-la, encara tenies dubtes de si realment seria ben acollida i fins i tot jo ja em temia que hi hagués com manifestacions dels antics usuaris que anaven, doncs, 20 persones, 15, a veure pel·lícules, diguem, de les comercials endarrerides una miqueta, dic, i en versió doblada, no? I pensava, dic, ai, aquesta gent no entendrà això del cinema en versió original i, bueno, però al final veig que no, que l'èxit i que la gent crida més gent, no?, i el boca a orella ha anat molt bé i és una cosa satisfactòria i que penso que ha estat molt bé.
I potser la tercera cosa de cultura en general també és haver fet una miqueta la primera empenta a la Tèxtil Rase, encara que només sigui la sala polivalent i encara quedi molt, molt tros per tirar endavant, i ja veurem quan es pugui de fer. I també, bueno, també un altre tema, la Festa Major, que penso que sempre ha estat una miqueta allò, a vegades en qüestionada, però penso que el model que hi ha és el que cal per Cardedeu, i que crec que val la pena mantenir-lo i cuidar-lo. Per tant, no es retallaran més dies ja de Festa Major? No, ja, ara aquest any també la Festa Major apunta que també serà de 4 dies, perquè és un tema de que quan hi ha aquestes retallades, aleshores és millor deixar de fer un dia, amb la qual cosa els altres 4 dies et queden més complets, més plens, i també estalviem en temes de neteges, de seguretat, etc. Que, bueno, que per tant, 4 dies de bona festa ja estan molt, molt, molt bé. Això és el que et sents més orgullós. De què no et sents tan orgullós, o de què no et sents gens orgullós d'haver fet? Gens orgullós. O d'haver-t'hi trobat pel mig. Sí, perquè no, d'orgullós, no, crec que tot ho he fet, bueno, acceptant-ho i amb tranquil·litat, no? Vull dir, estant allò conscient i acceptant el que s'estava fent. Però bueno, penso que també amb aquestes dues facetes, per una banda l'urbanisme, realment també una petita frustració de les ganes que li havíem posat en fer el nou pla general, el PUM, i les expectatives que ens havíem plantejat quan l'estàvem començant a fer, amb tot allò d'aquella consulta, del com volem Cardedeu, tots aquells objectius de situar un sostre en 18.000 habitants i no créixer massa, etc. Això ens van trobar durant el procés d'elaboració, que, bueno, que moltes d'aquestes expectatives, ja sigui per instàncies superiors, Generalitat, Diputacions, l'ACA, o sigui també per algunes coses, drets adquirits i legalment protegits de propietaris, et dificultava molt poder arribar a aquestes fites. I jo va ser com una cura de realisme o de pragmatisme, i vam haver de fer un PUM que encara tot i així és Déu-n'hi-do lo bé que està, però que, bueno, que el volíem, penso, moltes persones encara més agosarat, però la realitat ens va imposar. Això per cultura. I per, bueno, i per... No, això per urbanisme. Ai, per urbanisme, perdó. I per cultura, sí. Sí, exacte, perdona. I de la cultura, bueno, que han sigut aquests 4 anys també uns anys de progressiva retallada de recursos, amb la qual ha sigut molt complicat fer equilibris per poder intentar tirar endavant amb menys diners la mateixa quantitat d'activitats, i si pot ser també de qualitat d'aquestes. I això, doncs, bueno, això ha sigut molt, molt complicat. Cadascú, les entitats, els col·lectius, una miqueta defensen també amb dents i ungles les seves activitats més pròpies. I clar, aleshores... Per tothom la seva activitat és la millor i és la que... Sí, i tu estàs allà al mig, i a vegades, doncs, intentar fer allò que es diu en castellà l'encaje de bolillos, doncs no acaba satisfent a cap de les parts. És a dir, al final tothom acaba mig emprenyat, i tu amb una solució que dius, bueno, dius, potser ningú li acaba d'agradar, però jo penso que és la millor possible, no? I aquesta és una miqueta també, doncs, aquella cosa que deixa una miqueta un regust amarg, no?, en aquest tema. I quin regust t'ha deixat, per exemple, el cicle de Cardedeu amb l'Art Vigent? Cardedeu amb l'Art Vigent, aviam, aquest cicle, quan ja vaig agafar la regidoria de Cultura, ja portava, no sé si com a mínim, quasi 7 o 8 anys ja en marxa, o sigui que ja era una cosa molt consolidada. I per la meva banda va ser, doncs, donar-li continuïtat, intentar també aprofundir més en el tema de la imatge comunicativa d'aquest cicle, amb nous formats de catàlegs, també amb el tema de la figura del comissariat, perquè també hi hagués una renovació d'aportacions culturals i expositives, no? Que hi hagués també un comissari amb que portés, diguem, la seva gent o els seus contactes, i que així també es renovés una miqueta. Però s'ha vist que no ha funcionat massa el model del comissariat, sobretot em refereixo a l'últim comissari, que va ser l'Anna Estany. Sí. Va ser bastant, sabem tots alguns episodis, com per exemple la capella Sant Corneli i tot allò, que va passar... Allò va ser una decisió, per meu entendre, mal presa, perquè, bueno, jo crec que
li quedaven 15 dies a l'exposició del famós llençol. I el seu era doncs, ser coherents amb l'aposta feta, vull dir, si es va... Bàsicament perquè el cicle de Cardedeu amb l'Arbigent es caracteritza precisament per ser això... molt trencador, per ser molt agosarat, sí. I per provocar una mica, per no? Per provocar, i bueno, i allà, al final 15 dies passen molt de pressa, i ara mira, ara quasi, potser si sí, allò va tenir alguna cosa positiva, va ser que a dia d'avui encara en parlem, d'aquell episodi del llençol, cosa que si no, potser no n'estaríem parlant ja, no? Ja l'hauríem oblidat. Però bueno, va ser potser sí, un capítol una miqueta doncs, negatiu, però no va ser el desencadenant de que canviéssim el model del comissariat. Aquest ha sigut una decisió més aviat provocada també per la retallada en recursos econòmics, que en lloc de tenir designat un comissari per fer les tries i la coordinació del projecte, que també havia de tenir doncs, la seva remuneració, hem hagut de tirar d'un jurat, diguem, d'especialistes, però voluntari, i doncs, així és la figura del comissariat, l'hem hagut d'aparcar de moment, i amb aquest jurat d'especialistes hem fet la tria dels artistes que han d'exposar, i el museu és el que es cuida de la coordinació.